Tenim enmig govern empresonat i l'altre mig a l'exili, a Brussel·les. El fet que hagin marxat, reconec que al principi vaig pensar que covards. És a dir, no sé, és el primer que em va venir al cap. Em va semblar un acte de covardia, però per altra part vaig pensar, si estan aquí, els tanquen a tots, potser està bé que hi hagi algú fora intentant lluitar per uns drets que aquí s'estan tallant, s'estan traient. Està bé, crec, internacionalitzar el conflicte. No sé si ho fan bé o ho fan malament, perquè crec que hi ha moltes coses que s'estan fent i que se'ns escapen de les mans. Segurament hi ha moltes coses, moltes converses amb Europa que no ho sabem, vull pensar, i no em sembla tan malament l'estratègia d'haver marxat, em sembla trista, això sí, em sembla trist haver de marxar per poder lluitar per uns drets, però vist que és l'única opció que queda, doncs, tot i que al principi pensés que era un acte de covardia, no ho veig així ara mateix. Crec que s'està intentant treballar des d'allà i el fet que la justícia d'allà no hagi empresonat a Puigdemont i als altres posa una mica en evidència la justícia espanyola. I no sé, el viatge a Brussel·les em té com desconcertada. Crec, com he dit, que és una bona estratègia, que s'ha d'internacionalitzar perquè està arribant a un punt surrealista, que sembla que aquí no es pot solucionar, però no sé ben bé com acabarà tot plegat. Em té una miqueta desconcertada.